Vaya, parece que va a llover, ¿no? Ostres, el Lucas, nascut a Cuba, que sempre hem parlat en català, ha començat la conversa en castellà. Sí, el trueno parecía muy cercano. Ostres, amb la Chantal del Rif a la màquina de cafè sempre parlem en català, però ha tornat a respondre ara també en castellà. Y yo me he dejado la ropa tendida. Ostres, i amb en Najim, que sempre ha parlat del Barça, sempre en català, també ha respost en castellà. Eso no es nada, en Rusia siempre está lloviendo. I la Natasha, que sempre parlem de qualsevol tonteria en català, també ha respost en castellà. Si ara responc en català, sabent que m'entenen, pensaran que sóc un maleducat? Pues sí, se ve de una hora lejos que está a punto de llover a botes y barrales. A la llengua catalana només li queden 2 dies. Puto catalufo! L'altre dia vaig llegir una notícia ben preocupant. Pel que sembla, de cada 10 catalanoparlants, quan algú els hi parla en castellà, 8 canvien al castellà. L'explicació d'aquest fet és ben lògica. Som un poble profundament acomplexat. Sí, entesos, durant l'última dècada, per fi, hem aixecat el cap i hem començat a lluitar. Però s'ha de reconèixer que en els últims 4 anys hem fet unes passes cap enrere enormes. Permeteu-me que us posi un exemple ben clar quan us dic que som un poble ben acomplexat. Ei, com va? Escolti? Perdoni. ¿Qué pasa? ¿Que no ves que no te entiendo? Háblame bien. Joder. Realment, el món és ben gran. I que trobis una persona ben educada o mal educada és només qüestió d'una loteria. Els catalans, com la resta de ciutadans del món, no tenim cap obligació de saber en quina llengua saben o no saben parlar els desconeguts. Així que ja us ho puc ben garantitzar, iniciar una conversa en català a Catalunya és ben normal. Una altra cosa seria que ens diguessin: disculpa, es que no soy de aquí y no entiendo el catalán, ¿me podrías hablar en castellano, por favor? Però tant costa. Un altre tema que també em preocupa són els anglicismes. En els últims anys, la nova tecnologia ha crescut d'una forma vertiginosa i no hem tingut ni temps d'adaptar la nostra llengua a ella. Paraules com online, software, hardware, selfie o tablet s'han integrat a la nostra vida sense ni adonar-nos. Jo, com que no sóc tan cool com la majoria, uso expressions com en línia, programari, maquinari, autofoto o tauleta. Un altre cas que us voldria explicar és quan al 7è de GB, als anys 90, jo vaig començar a escoltar rock, però en català. Aquí, alguns companys de classe es van començar a fotre's de mi cantant-me cançons dels Hombres G en català i en to burleta. Jo aquí tenia 2 opcions. Una era amagar la meva samarreta de sopa de cabra que tant m'agradava per ser acceptat per un grup que no m'agradava, o escoltar sense problemes ni complexes la música que a mi m'agradava. Però realment tant us preocupa el que la gent pugui arribar a dir vosaltres? En els últims anys ens han titllat de criminals, maleducats, terroristes, colpistes, adoctrinadors, nazis o fins i tot de maleducats pel simple fet de parlar en català. Que qui és que ens ho diu això? A veure,
Vosaltres recordeu aquella gent que cantava allò de A por ellos, oe? I aquí s'ho cantaven, ni més ni menys que aquests. A veure, siguem francs. En el llarg de la nostra història hem tingut uns enormes entrebancs només per poder conservar la llengua. Però el català no està en perill per culpa del decret de nova planta d'en Felip V, ni de la dictadura d'en Francisco Franco, ni de les seves escoles retròdogues, ni de la immigració constant, ni tan sols per les plataformes que es neguen a emetre en català. El català està en perill perquè som els propis catalans els que l'estem deixant d'usar. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un m'agrada, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També recorda que pots activar la campaneta perquè t'avisin de les meves futures publicacions. I per acabar, i com sempre, deixeu-me recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els existencialistes, i la tercera, La xarxa fosca. Les podeu trobar a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Jo el que no aconsegueixo entendre és que haguem passat d'exigir la independència a Catalunya a alegrar-nos pel 5% de Netflix en català. No ho entenc.